La violència de gènere té un caràcter estructural i polític i com a tal, inclús reconeixent que una llei contra la violència de gènere amb fons suficients és un pegat. Encara així, aquest projecte de llei i totes les polítiques que vostès posen en marxa no són un pegat, no són una tirita impossible de contindre una hemorratja, sinó que són pura violència. Senyories, la violència institucional que exercixen vostès cada dia, acatant les decisions dels poders econòmics, afecta d'una forma més tremenda i més cruel a les dones. De veres no és violència contra les dones el boicot deliberat que vostès han dut a terme contra la llei de dependència? És que potser no és violència la reducció de la partida dedicada a això? No és també oposar-se a una llei d'escolarització pública de 0 a 3 anys? En definitiva, de veres no és violència el desmantellament de l'estat del benestar i la privatització de les cures? Doncs la resposta és sí. També és violència. Necessitem, senyories, és un acord polític, econòmic i social que garantisca la prevenció de la violència de gènere en totes les seues dimensions, com la base per a la seua erradicació definitiva, que posa en el centre la coeducació i que actue no sols sobre la violència quan es manifesta, sinó i sobretot sobre la violència simbòlica. Senyories, el masclisme mata. I des d'Esquerra Unida, com a organització feminista, continuarem lluitant per l'erradicació d'aquesta lacra social.